Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, on avui volem parlar d'aquells consells, d'aquelles coses que hem de tenir en compte quan sortim de viatge i també durant aquestes vacances. Doncs, tal com dèiem, tenim les vacances a tocar. Alguns ja estareu de vacances, uns altres no, però què hem de tindre en compte? Quina és la farmació la que hauríem de tindre doncs, de forma preventiva? És el que avui volem parlar i per això hem convidat i saludem a la Cristina Guzmán, la nova vocal d'Oficina de Farmàcia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Molt bones, benvinguda. Hola, bon dia. Que a vegades no som conscients, no? Ens posem roba, ens posem de tot i mai pensem que puguem tindre doncs, alguna petita ferida, alguna cosa, o la medicació. Les vacances s'han de tenir previstes, no? Preparar-les amb antelació, tant tot el tema dels viatges, els desplaçaments, els hotels i tot això, com també bueno, tot allò que hem de portar a la maleta en funció del clima, i per descomptat també tot el tema de salut, sobretot si algú pren medicació, que no se l'oblidi, que això passa, a vegades venen a la farmàcia i és que vinc de no sé on i m'he deixat el meu necessari amb els medicaments, bueno, això tenir-ho previst, i sobretot si anem en zones amb unes determinades característiques climàtiques o d'insectes o vacunes, etc., doncs tot això sí, tenir-ho previst i fer una llista i preparar-ho amb antelació unes setmanes abans per no deixar-nos res, perquè és important. En el cas de, ara comentaves que marxem de viatge i ens hem deixat la medicació, anar a una farmàcia amb la nostra targeta podem, perquè si no ens té la recepta, clar. Dins d'Espanya, la targeta sanitària es valida a qualsevol comunitat autònoma i llavors en Espanya no hi ha problema. Quan ja sortim d'Espanya, clar, els medicaments que són de prescripció ja podem tenir més problema. Sí que hi ha alguns països on també hi ha aquesta interoperabilitat entre països i la targeta sanitària d'Espanya pot ser útil en algun altre país, però això no està estès del tot i llavors, bueno, si podem evitar trobar-nos en el cas, millor que ho tinguem ben preparat. Després també les destinacions, com deies, no? Si anem a la muntanya, si hi ha mosquits, si anem a platja, meduses... L'activitat que volem fer, el temps que estarem de vacances, no és el mateix marxar una setmana que marxar dos o tres mesos, doncs tot això s'ha de tenir previst perquè agafarem més o menys coses en funció d'això. Doncs què tindríem que tindre present? Què tindríem que, quins consells ens podríeu donar? Bueno, en primer lloc, això, on anem, quant de temps anem i si aquell lloc on anem té unes característiques, sobretot llocs tropicals, no? Tema de mosquits, tema de vacunes, això sobretot les persones que van a aquests països ja estan més mentalitzats i van segurament als centres de salut internacional i de vacunació internacional, perquè en alguns països hi ha vacunes que són obligatòries i llavors si no les tens no pots entrar. Allà també et donen consells sobre com prevenir doncs, picades d'insectes, etc. I això, un cop tenim previst on anem, adaptar-nos al que hi ha allà, no? Típic, el més típic, que quan pensem en l'estiu, en les vacances d'estiu, hi ha països tropicals, que és el que comporta més consultes o més preocupació, és el tema dels insectes i també bueno, el tema del sol, no? Que això ja quan fem vacances aquí, quan arriba l'estiu aquí mateix a Tarragona, també són els productes com més de temporada a la farmàcia que generen més demanda. La protecció solar, que ja gairebé la majoria de la població ja està ben conscienciada que dels riscos dels rajos solars sobre la nostra pell, i amb els insectes també. Sabem que en alguns països poden transmetre malalties, aquí afortunadament de moment els mosquits que tenim no transmeten malalties, però bueno, sí que ens agrada també, ni que no anem fora sinó que estem aquí, intentar evitar la picada per les molèsties o les reaccions que poden causar, no? També quan anem fora pot haver-hi tot el tema digestiu. És típic el concepte de diarrea del viatger, no? Quan vas a un lloc on les aigües i la dieta és molt diferent a la nostra, hi ha molta més possibilitat de que el nostre ritme canviï, moltes vegades en forma de dieta, de diarrea, i que tinguem unes diarrees molt fortes. Per tant, hem d'anar preparats també per això. Però a vegades també el simple canvi d'hàbits i d'alimentació fa l'efecte contrari i moltes persones tenen estrenyiment. Llavors també és bastant típic que les persones de viatge pateixin estrenyiment i que per aquest motiu necessitin laxants, no? Per exemple.
també hem de tenir en compte el país on anem, els recursos sanitaris que hi ha. Sí, potser jo no m'emporto el laxant des d'aquí, però he de tenir en compte si allà podré comprar un laxant en cas que necessiti, o uns apòsits o un desinfectant, no? Per tant, no és el mateix això anar a un país tropical que anar a Noruega o anar a Canadà o anar a algun lloc d'Europa, no? Perquè allà, aquí tenim els recursos més accessibles. Mm. Us trobeu moltes consultes d'aquest tipus? Perquè avui en dia sí que podem consultar per internet, però a vegades vosaltres doncs, sou una font més fiable, clar. Consulta sobre què, perdona? Sobre quan la gent va fer viatges, per exemple, el que explicaves del tema de l'alimentació, la ingesta d'aigua, d'altres països. Sí, sí. Quan se'n va a països més tropicals, normalment ja venen recomanats pels centres de salut internacional, però sí que la gent igualment vol anar molt preparada. I què més em porto? Què més em porto? Una pomada per això, uns apòsits per allò, un desinfectant, els analgèsics. Volen anar superpreparats, sobretot perquè en aquests països, com deia, els recursos sanitaris són més limitats. Però clar, a vegades tampoc volen portar molt de pes a la maleta o si has de fer trekking o... llavors, bueno, seleccionen una mica i pregunten molt al farmacèutic què em porto i què no em porto, no? I a vegades sol·liciten també com formats petits que no voltin molt a la maleta i, bueno, sí que estan preocupats sobretot això, quan vas a un país més tropical o en vies de desenvolupament que no tenen els recursos tan a l'abast, no? Mm-hmm. Suposo que també podem aconsellar per aquelles escapades o viatges més d'aventura o amb nens, doncs una petita farmaciola per al que pugui passar. Sí, a veure, hi ha els bàsics d'analgèsics, tipus paracetamol o antiinflamatoris, tipus ibuprofè per qualsevol dolor o febre que puguem tenir. També si hem de fer activitat doncs, de caminar molt, típics apòsits o protectors pels dits o les sabates dels peus, un bon calçat. A banda també de la protecció solar, això ja ho hem dit. I bueno, hi ha el tema dels insectes, no? Hem dit repel·lents, però també per al tractament, una vegada t'ha pogut picar un insecte, que pot ser un mosquit o pot ser una aranya. Llavors, bueno, hi ha diverses possibilitats. La gent pregunta molt, fa moltes preguntes, i llavors decideix això en funció de l'espai que porta la maleta, la gent que va, els diners que costa, però sí que estan això, una mica preocupats perquè, clar, et pot passar qualsevol cosa, no saps que potser t'agafa mal de queixar, que tindràs molt de mal, no? I llavors fan moltes consultes i llavors, bueno, van decidir una mica sobre la marxa. Uh-huh. Les tirites, no? L'esparadrap, sí, sí, l'aigua, sí, oxigenada. Sí, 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 tots aquests tipus de desinfectants i apòsits per les ferides, que moltes vegades al final no ho acabes utilitzant, però més val portar-ho per si de cas. A veure, que si te'n vas de vacances a Mallorca, doncs potser no cal que ho compris aquí perquè en cas que ho necessitis doncs ja ho podràs comprar allà, no? És el que dèiem, en funció del temps que hi vas i el lloc on vas, no? Mm-hmm. Quines són les patologies més habituals ara a l'estiu? Bueno, a l'estiu, sobretot això, pensem en el sol, la calor i, bueno, deshidratació, no? Sí, pel que fa a la calor, a part que ens molesti o ens incomodi que faci calor en les nostres activitats, la calor causa cada any problemes de salut, sobretot la gent més vulnerable són la gent gran i els nens petits. És important hidratar-nos molt, beure molta aigua, sobretot quan venen aquestes onades de calor, i ens informen també des dels serveis sanitaris que el tema de la deshidratació, no? Que bevem molta aigua, que intentem evitar les hores de màxima calor i de màxim sol, que busquem el que ara diuen els refugis climàtics, no? Llocs amb aires acondicionats, amb ombres, i que triem activitats també que estiguin en llocs això més frescos. Però també la calor pot fer, per exemple, que tinguem com més irritacions a la pell, a la zona sobretot on se sua més, en aquestes típiques com vermellors, més tipus maceració, no? Que hi ha l'efecte del frega-frega de la pell amb la suor, per exemple, les natges o sota les aixelles, o típicament sota del pit en les dones. Doncs això també són efectes de quan fa molta calor, no? I també ja tenen moltes consultes a la farmàcia. També les cames cansades, sobretot persones que passen moltes hores drets, se'ls inflen les cames perquè no hi ha un bon retorn venós. Això també és a causa de la calor, que hi ha més vasodilatació. I també són això, productes a la farmàcia com estacionals, totes aquestes cremes refrescants i que faciliten la circulació de les cames, doncs, també té a veure amb la calor. Mm-hmm. Doncs al final són consells per gaudir de les vacances, que és el que volem,
gaudir-la i no emportar-nos a cap ensurt. Cristina Guzmán, nova vocal d'Oficina de Farmàcia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat i per aquests consells i recomanacions i molt bon estiu. Gràcies a vosaltres igualment. I a vosaltres, els de casa, també gràcies per la vostra atenció una vegada més aquí a Farmacèutics TGN, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Fins la propera.